Hola, vols començar l'any amb el teu títol de valencià? Si és així i estàs pensant de presentar-te a l'examen de la SIACOVA de gener de 2026, tens ací el curs que necessites. En Ana Classes hem preparat el curs específic per aprovar la convocatòria de la SIACOVA. És un curs que està preparat per treballar les tres parts de l'examen de la SIACOVA, els coneixements gramaticals i lèxics, les redaccions, la normal i la redacció amb l'àudio i també la prova oral, tant el monòleg com el diàleg. Bé, doncs el curs inclou classes i molta pràctica. Què inclou el curs? Doncs inclou 16 sessions teòrico-pràctiques. En aquestes sessions treballarem la teoria exigida en el nivell i a més treballarem com posar-la en pràctica, tant a la redacció com a la prova oral. També inclou classes gravades, és a dir, totes les classes que farem en directe es quedaran gravades. Per tant, si no pots assistir, no passa res perquè no les perdràs. Podràs veure-les en el moment en què millor et vaja. També treballarem molt les redaccions, és a dir, tindràs una correcció de 8 redaccions. Hauràs de practicar, enviar les redaccions i les rebràs corregides i amb un feedback personalitzat. També inclou la correcció de 6 monòlegs orals, també 6 diàlegs realitzats per parelles, igual que el dia de l'examen, i 4 simulacres complets de la prova oral, és a dir, un simulacre en què faràs el monòleg i el diàleg amb un company o companya. D'acord? A més, també incloem tot el material, és a dir, tindràs documents en PDF actualitzats amb la teoria que hauràs d'estudiar, també tindràs un quadern d'exercicis per treballar separadament tota la teoria, també tindràs models i recursos d'exemples de redaccions, treballarem exàmens de convocatòries d'anys anteriors i a més tindràs un suport continu, és a dir, sempre que tinguis algun dubte, de dilluns a divendres estarem disponibles per a resoldre qualsevol tipus de dubte. I bé, si vols saber més sobre com organitzarem el curs, tens l'explicació de setmana per setmana sobre tot allò que hauràs de treballar i tot allò que farem. En les primeres 4 setmanes treballarem les classes, les redaccions, els monòlegs i els diàlegs, d'acord? I una vegada s'iniciarà el període de Nadal, ja deixarem de fer classe perquè el que farem serà consolidar tot el que hem après tant amb exercicis d'anys anteriors com amb redaccions i l'oral, tant amb el monòleg i el diàleg. Les 2 setmanes abans de la prova oral tindràs 2 simulacres per setmana, és a dir, en total tindràs 4 simulacres complets de prova oral. Això és fonamental perquè et poses en situació abans de la prova real, és a dir, a banda de practicar els teus coneixements i de demostrar tot allò que has treballat, també aprendràs a controlar els nervis i a saber portar-los. I bé, si et falta més informació pel que fa al preu i al pagament, el curs té un preu de 285 euros si el fas amb només un pagament, que el pagament es realitza amb targeta, però si prefereixes fraccionar-lo, pots fraccionar-lo en 3 quotes i que es quedarà amb 95 euros cadascuna de les quotes. El pagament en fraccionament es realitza a través de l'aplicació de Klarna. Bé, doncs, el nostre mètode és la clau de l'èxit. El més important és ser constant i no has de ser un expert en el valencià, sinó que has de tindre mètode i d'això ens encarreguem nosaltres. Així que, a què estàs esperant? Apunta't al curs i comença l'any de la millor manera possible, amb el teu títol de valencià. Vinga, apunta't i ens veiem en classe. Adeu!